La proposició que presentem en el plenari de demà al districte de Nou Barris va sobre el projecte que ha presentat el govern del districte de remodelació de la zona de Can Dragó entre l'Avinguda Rio de Janeiro i el camp de futbol de l'Alsamora. Aquest projecte no compta amb el consens de tots els veïns i usuaris i contempla, entre altres coses, el trasllat de l'àrea de gossos de Can Dragó. Aquesta àrea de gossos, en el seu inici, fa 5 anys quan es va fer, ja va ser polèmica amb l'oposició d'alguns veïns. I ara, de nou, el govern del districte torna a plantejar un canvi sense el consens de tots els usuaris i afectats. Nosaltres el que demanem és que el govern del districte s'assegui amb totes les parts afectades, amb veïns, amb entitats representatives, amb el col·lectiu dels usuaris, amb el club de futbol de l'Alsamora, amb els usuaris del petanca, etc. Amb totes les parts afectades i arribin a un consens sobre què cal fer allà i sobretot també sobre una calendarització, si cal fer-ho ara, perquè des del nostre punt de vista un equipament, una inversió que es va fer fa 5 anys no ha complert encara la seva vida útil i per tant no pot ser que estiguem fent obres cada 5 anys fent i refent el que ja hem fet anteriorment. Per tant, demanem que s'aturi aquest projecte, demanem que s'assegui amb tothom i es consensuï una solució i sobretot que es pacti una calendarització lògica i racional amb la despesa que fa el districte en les seves inversions.